Fa més de 30 anys, sobre aquestes terres situades entre la capital alacantina i el municipi de Sant Vicent del Raspeig, hi havia una caserna de l'Exèrcit de l'Aire. Sobre l'antic germen de barracons, hangars, pinades i pistes d'aterratge, va quallar la llavor del coneixement que va brollar per a donar resposta a les reivindicacions socials, polítiques, culturals i empresarials de la província d'Alacant, ja en aquells dies la quarta més productiva del territori espanyol. Creada a l'octubre de 1979, la Universitat d'Alacant es va concebre com un campus integral en el qual donar cabuda a tots els camps del saber. Sempre viu l'esperit ancestral, heretat de la Universitat Pontifícia d'Oriola, la universitat no ha volgut desfer-se dels vincles històrics, simbòlics ni arquitectònics i ha crescut recolzada en l'essència de la història i d'un entorn més proper per entrar per la porta gran en el segle XXI. Amb una concepció urbanística basada en paràmetres saludables, sostenibles i igualitaris, avui és un dels campus més moderns, habitables i amb més serveis d'Europa. Amb una oferta de 37 títols de grau i 3 dobles titulacions i més d'un centenar de cursos de postgrau, la Universitat d'Alacant es concep des dels orígens en l'aplicació de les tecnologies de la informació a la recerca, a la docència, al procés d'aprenentatge i a la gestió. La igualtat, l'esport, la cultura, la internacionalització i el multilingüisme són els trets que la identifiquen, la defineixen i la distingeixen en l'aposta que fa per l'educació integral. Convençuda que només de la formació, la ciència i la cultura depèn l'avanç de les societats. Que només apostant pels joves talents, conreant l'esperit crític i ampliant els horitzons cap a la formació integral dels ciutadans, aconseguirem modificar inèrcies cap a nous horitzons.